Vídeo 18, part número 3. Perímetres de figures compostes. En aquest cas, el que hem de fer és trobar el perímetre d'aquesta figura, és a dir, el que mesura el seu contorn. És a dir, aquesta distància, aquesta, el semicercle, aquest costat, aquest altre costat i, finalment, aquest costat d'aquí del triangle. Aprofitem el dibuix de l'anterior pràctica i el que farem ara és amagar els diferents polígons. Amaguem el nostre triangle, aquí a la vista algebraica, ho tenim aquí, l'amaguem. Amaguem el rectangle, que apareixia com C1 quadrat al C1, l'amaguem, i amaguem el sector circular, que apareixia amb la cònica K. Ara al seu lloc el que farem serà traçar segments per poder dibuixar el contorn d'aquesta figura. Activo l'eina segment, primer segment, d'AD, segon segment, d'H. A continuació ja tinc construït la semicircunferència, E minúscula. Continuo traçant segments de F a G, de G a C i de C a E. Ja tinc, per tant, construït el contorn de la figura. Quan mesuren cadascun d'aquests segments? Ho podem fer fàcilment mitjançant l'eina longitud. La busquem, està aquí en aquest grup d'eines, eina distància o longitud, selecciono cada segment i ja m'apareix a la vista gràfica el seu valor, 3 unitats. Faig el mateix per J, faig el mateix per N, segment M i segment L. El poso aquí per veure-ho millor. Fem el mateix pel semicercle i ens surt que l'arc mesura pi. També ho podem fer d'una altra manera. Fàcilment. Podem seleccionar el semicercle, botó dret, propietats, anem a la part de l'etiqueta i posem etiqueta nom i valor. M'apareix, per tant, d'aquesta forma, la mesura de la longitud d'aquest semicercle, 3,14 unitats. Ja ho tinc tot. Quan valdrà el perímetre d'aquesta figura? Serà la suma de 3 unitats, 4 unitats, 3,14, 3 unitats, 6 unitats i 3 unitats. El càlcul el tinc ja fet aquí, que serà la resposta del nostre problema. 3 unitats, 4, 3,14, que era la longitud d'aquesta semicircunferència, 3 unitats, 6 unitats i 3 unitats. Total, tenim un perímetre de 22,14 unitats.